Des d'aquest punt de vista, com sabíeu, aquesta funció la feia la Sandra, però per tant això vol dir que ens vam dotar de la persona que porta les responsabilitats de protecció civil de l'Ajuntament de Molins de Rei i per tant havíem de escollir la persona que fes i que s'encarregués de tots els agents de proximitat. I és la persona del Diego, que ja el coneixem. Ho assumia directament el cos de la Guàrdia Urbana. I ho feia en aquest cas el sergent, que també és el responsable de la unitat de proximitat de l'Àmbit Hernández. Jo hem de dir que els dos professionals que estan al capdavant d'aquestes unitats no són nous, són gent que té una llarga trajectòria professional darrere d'ells, com a agents del cos de la Guàrdia Urbana, en aquest cas els dos, i com a caporal, en aquest cas també la Sandra i el Diego, ara ja no, però en el seu moment, amb molts anys, amb un coneixement molt important de la nostra vila, i això s'ha de tenir en compte. Evidentment, és un bagatge que tenen ells amb la seva preparació, amb la seva formació, i que dins de la reorganització del cos, producte d'aquest canvi professional de la caporala de proximitat, es va decidir que el Diego Díaz assumís com a caporal la part de la unitat de proximitat. Continuant aquesta tasca que nosaltres creiem fonamental als barris, de coneixement del territori, de parlar amb vosaltres sobretot, de que vosaltres ens transmeteu les vostres inquietuds i mitjançant la Guàrdia Urbana puguem canalitzar aquestes queixes o inquietuds que vosaltres teniu. I això moltes vegades, sovint us trobareu que potser els primers en arribar és la Guàrdia Urbana. Si la Guàrdia Urbana està en una altra situació, ells ja mateixos es coordinen amb la resta d'efectius. Ho dic per diferenciar en quin és l'objectiu de la policia de proximitat, que no vol dir que no actuïn també en situacions d'emergència, però que el seu objectiu és estar al dia a dia del comerç, de les indústries, del ciutadà, de les seves preocupacions que veuen cada dia, i aquest equip el que fa és coordinar-lo al caporal. Evidentment, internament ells tenen la seva organització de cos policial, la Guàrdia Urbana depèn directament de l'alcaldia. Nosaltres, com veieu, se'ns van incorporant agents de la Guàrdia Urbana. Aquí tenim dos agents més que estan a la unitat de proximitat, amb algú, els del barri de muntanya que no han vingut avui, el podeu conèixer, el Jordi. I que fa 32 anys, efectivament, que és el més antic de la plantilla de la Guàrdia Urbana, i el Max, que també segurament el coneixeu perquè porta molts anys també a la unitat de proximitat. Moltes gràcies, consistori, regidor, alcalde, a la meva companya, la Sandra, per deixar-me la possibilitat de seguir amb la unitat. Vull agrair al meu sergent, David Hernández, que és el meu tutor i guia en aquesta nova unitat. La proximitat en si és on sou vosaltres. Anem encaminant una miqueta les nostres funcions. Estarem allà on sou vosaltres. Per fer aquesta escolta, que és necessària per començar a treballar per petites coses. Després la prevenció. La prevenció per nosaltres és el millor que tenim i això ens ho doneu vosaltres també amb tota la informació. Això és el que farem als carrers, als botiguers, a les associacions. Aquesta serà la nostra línia. A partir d'aquí agafarem tota aquella informació, la treballarem i la passarem a la resta d'unitats que té la Guàrdia Urbana per donar finalització i resposta a tot allò. I el que no tinguem, tirarem d'altre departament perquè som tots un equip amb aquest ajuntament i aquesta és la línia que a mi m'agradaria portar i crec que el meu sergent també. Per la meva presentació, pràcticament ja em coneixeu. Jo també porto d'aquí 25 anys en servei de vigilància territorial, que són els serveis que han sortit d'emergències a la nostra població. Jo he nascut a aquest municipi de Molins, per tant tinc molta informació que la vaig adaptant segons els anys. Abans fèiem altres coses, jo he estudiat a les escoles d'aquí, de Molins, he estat als parques iguals que estan els vostres fills o nets o els que tinguem a la població, per tant la coneixo bastant bé. Sé que ara aquesta nova unitat comença amb noves necessitats, perquè cada any que passa són necessitats noves. En les associacions, que em veieu també, de la Junta, són idees noves,
propostes vostres, una altra vegada sumar-se a nosaltres, doncs intentarem tot això treballant-ho, no? Des de la prevenció sobretot, això que ho tinguem clar, no? Després la intenció és créixer, també ara som una petita representació, però ens agradaria créixer amb nous agents, policies homes com dones, que tinguin un perfil concret per a aquesta unitat de proximitat, han de tenir alguna cosa especial en el tracte de les persones, que sàpiguen, tindre una bona mediació quan toqui, o sigui, que siguin capaços de resoldre petits conflictes que podem trobar amb el barri, i a partir d'aquí, poca cosa més, o sigui, dir-vos que jo estaré als carrers des d'ara ja, que el canal de comunicació és com el que ha dit el regidor, tindreu a disposició un número de telèfon, un WhatsApp on podeu fer peticions i jo les atendré. I si no arribo, buscarem aquí perquè donar resposta a tot el que ens trobem. I moltíssimes gràcies per vindre i espero trobar-nos demà al carrer. Jo ja no m'estendré tant com els meus companys, alcalde i regidor, ja em coneixeu, he portat 15 anys de caporal de proximitat, han sigut moltes experiències, molt bones, Diego, tens un bon equip. Ara afronto un altre repte, amb un bon equip també darrere, amb tècnics, professionals. Dir-vos que per mi, jo tinc un objectiu que és prioritari, que és la prevenció davant d'una emergència, i és la formació i la informació a la meva població. Per davant de qualsevol emergència, estar informats i formats. I això com ho farem? Doncs com sempre ho he fet, amb xerrades, amb equip, treballant amb vosaltres, convidar-vos sempre a les xerrades formatives que es fan, perquè ja ho sabem com està el temps, molt revolucionat. Des del primer moment que vaig acceptar el meu repte, us ho vaig comunicar a tots, van crear el grup, van canviar la foto del WhatsApp, 24 hores Guàrdia Urbana per Protecció Civil, i des del minut zero us hem informat de totes les emergències i de totes les alertes que hi ha hagut i tornar-vos a dir gràcies. També vull donar les gràcies al consistori perquè ara estic aquí, és un nou repte, és una experiència nova, és un projecte nou, els voluntaris, que amb ells és una tasca que fan altruista, gratuïta, sacrificada, perquè estan en els pitjors moments, estan allà. Com no, el meu company de la policia local del Papiol, l'Eduard, que portem 13 anys treballant conjuntament amb problemes de menors, seguiments de menors, amb els instituts, reconegut per Fiscalia de Menors com a pioners Molins Papiol que van treballar de manera conjunta amb menors, el company d'Hospitalet, perquè també ens ha ajudat a vegades, Josep, comerciants, que també hem tingut, encara que potser tu no estiguessis a les reunions perquè va canviar la junta, com diu el company, no? Tot va canviant, però sí que hem establert reunions, converses, sobretot a les associacions de veïns, agrair-vos la vostra col·laboració. Espero estar a l'alçada de tots vosaltres i ja sabeu on estic, a la plaça del Mercat número 6, que continuarem parlant amb vosaltres o us hi tornaré donant la traca-traca, com a vegades faig a través del WhatsApp. I moltes gràcies per haver vingut i gràcies per tots aquests anys que m'heu sentit molt professional, perquè les felicitacions que m'han fet ha sigut gràcies a vosaltres. I pues res, que aquí estic. Volem agrair a la Sandra, que és com de la família. Al final em fareu plorar, I moltes gràcies per tot el que tens, que ens has dedicat. I dedicaré. Sí, li donem la benvinguda al Diego, que ja el coneixem. Que tot anirà molt bé. Gràcies. Molta sort a tots dos. Escolteu, gràcies per les vostres paraules, que jo crec que ells poden estar molt satisfets d'elles i vol dir de la bona feina feta i sobretot d'això que hem presentat, de la proximitat, que no és una paraula buida, és constat amb el que s'ha practicat, no? I per tant, des d'aquest punt de vista,
Jo l'única l'esmena que us faria és que no perdem a ningú, sinó hem potenciat l'equip encara més. La Sandra té una altra responsabilitat, però no perdem a ningú. Tenim l'equip encara més potenciat que mai, jo crec que això és important. És que Molins de Rei és un poble segur. Molins de Rei és un poble segur i és un poble que està bastant per sota de la mitjana delinqüencial de Catalunya. I això continua. I les dades del 25 seran més bones que les del 24. Això vol dir que no estem exempts de riscos? No, mai. Mai. A Molins de Rei passen coses, però hem de dir que tenim un cos de la Guàrdia Urbana excel·lent. I que està amatent. I per part del govern l'únic que diem és que volem potenciar tota la proximitat com s'ha anat fent i si cal posar més recursos perquè això encara sigui una mostra més del dia a dia. Perquè hi ha una altra cosa que surt enfortits Molins de Rei, que és que som un poble. I som un poble amb cohesió social. I som un poble en el que les entitats estan per la labor. Esteu vosaltres com a associació de veïns, estan els empresaris, estan els comerciants. Per tant, Molins de Rei, hi passen coses, clar que sí. Sí. Ara, hi ha un grup de gent al darrere molt important treballant per la seguretat vostra. I no sempre es veuen i s'identifiquen. I això sí que vull deixar-ho clar també a vegades. També a vegades ells van d'incògnit per tenir millor resolució del cas que estiguin treballant. I a vegades sí que es fa, aquest llenguatge que diem, patrulles de saturació, que són les que pretenen que la gent no hi vagi, que es vegi que hi són. Però quan es tenen i clitxar-se algú, a vegades van d'amagat per agafar-lo, evidentment. I això, combatre aquest ambient a vegades de falsa inseguretat, o combatre el fenomen real que pugui haver, escolteu, el que es farà és amb diàleg. Amb el màxim diàleg i màxima informació. Ells el que necessiten és tenir informació. Igual que vosaltres, perquè al final vosaltres heu fet un pas endavant i sou representants dels veïns, del comerç, no? Per tant, se us demana, a vegades us pregunten també, no? Heu fet aquest pas, doncs per tant, també vosaltres, ells us donaran la informació, sempre i quan us pugui donar aquesta informació, vosaltres també l'heu de transmetre, perquè d'aquest diàleg només surten guanyadors. I l'experiència la tenim, que funciona, d'acord? I evidentment continuarà funcionant, sigui, insisteixo, un tema de seguretat o sigui un tema que tinguem alguna alerta, cada cop seran més, tenim l'experiència i per tant crec que aquí és important que també des de proximitat, des de protecció civil, els missatges, que ens comuniquem constructivament per en tot moment dir, ei, compte, que aquesta tarda sí que l'emergència ens pot veure i preveiem al màxim, com deia la Sandra, la prevenció de qualsevol accident que puguem tenir. Per tant, comptem amb vosaltres, ja veieu que tenim un equip més que interessant. Moltes gràcies a tots i totes i amb els que vingueu ens veiem el dia 26 de març. Gràcies.